Quan Tommy Ball va fitxar per l'Aston Villa, tenia només 20 anys i el club venia de les dècades més exitoses de la seva història. Tot apuntava que seria un dels millors centrals anglesos de la seva generació, però totes les promeses es van quedar en somnis del que hagués pogut ser per culpa d'una discussió i el tret d'una pistola. Sent històries de futbol. Episodi 9. El primer crim del futbol anglès. Ball va néixer l'any 1900 al nord d'Anglaterra. De jove va combinar el futbol amb la feina de miner. Amb l'esport ja consolidat arreu del país, Ball jugava a alguns equips formats per altres treballadors de les mines. Ell destacava per sobre de la resta i el Newcastle United, equip de la zona, va decidir fitxar-lo. Allà va estar una temporada i no va jugar cap partit. Frustrat, la seva sort va canviar quan l'Aston Villa es va interessar per ell i el va portar cap a la ciutat de Birmingham. A la ciutat on regnaven els Peaky Blinders, que van existir a la realitat, Ball va posar el seu nom en boca de tothom. Però els inicis mai són senzills. Els villans eren un dels millors equips anglesos del moment i volien mantenir la seva hegemonia. Sota la batuta de George Ramsay, que va entrar al club 40 anys i que també va capitanejar l'equip en el seu primer trofeu l'any 1880, el club havia gaudit una època daurada. Entre el 1887 i el 1924 van guanyar 6 lligues i 6 FA Cups, a més de quedar segons a la lliga 6 vegades i perdent la final de l'FA Cup 2 cops. Ramsay va ser la primera gran figura de l'Aston Villa, però el que seria una relació de moltes dècades va sorgir de pura casualitat. L'any 1876, quan Ramsay tenia 21 anys i el club tan sols 2, ell estava passejant per la ciutat de Birmingham. Al passar pel costat de la zona on estaven entrenant els jugadors del Villa, aquests van demanar-li si li importava unir-se a ells, ja que un dels dos equips que havien format els hi faltava un jugador. Ramsay va accedir i ràpidament va demostrar la seva qualitat amb la pilota, molt superior a la dels altres. A l'acabar l'entrenament van demanar-li que s'unís a l'Aston Villa i poc després ja exercia el rol de capità. Ramsay era escocès i va ajudar a implementar el futbol col·lectiu de passades a Anglaterra. Ràpidament es va convertir en una estrella a la ciutat i l'anomenaven Scotty. Tal com van parlar a l'episodi del partit de les 3 meitats entre Sunderland i Derby County, els jugadors escocesos tenien una manera de jugar diferent als anglesos, molt centrats en les individualitats. Com en el cas del Sunderland, adoptar aquest estil va significar molts èxits per l'Aston Villa. Ramsay només va jugar 6 temporades amb l'equip i es va haver de retirar a causa d'una lesió als 27 anys. Abandonava els terrenys de joc, però va passar a formar part del comitè executiu del club. El 1885, arran de la professionalització del futbol a Anglaterra, l'Aston Villa va penjar un anunci demanant candidats a ser l'entrenador de l'equip. Van rebre 150 ofertes, però quan van veure el nom de Ramsay a la llista, van ignorar tots els altres. Rebent un sou de 100 lliures anuals, és considerat el primer entrenador de la història en ser pagat per la seva feina. Tommy Ball va ser fitxat per Ramsay per a ser el suplent del central Frank Barson. Encara que aquest episodi es centra en la figura de Ball, Barson també es mereix més que una mera menció. Com que estem a la ciutat de Birmingham, ens el podem imaginar perfectament com si fos un més de la banda dels Peaky Blinders. Barson era l'arquetip del que avui coneixem com un central dels d'abans. Bon joc aeri, lideratge i deixant anar una puntada força sovint. Barson era el típic jugador que tot afició rival odia. Si no em xiulaven, no havia fet un bon partit, deia ell. També acabaria sent odiat pels seus propis seguidors. Aquesta reputació se l'havia guanyat des dels seus inicis. Abans de jugar el seu primer partit oficial, ja va complir una suspensió de 2 mesos per una baralla durant la pretemporada, i poc després va haver de sortir de l'estadi de l'Everton amagat perquè els fans locals no el poguessin escridassar. Però la seva qualitat va fer que Ramsay convencés la junta de l'Aston Villa en gastar-se quasi 3.000 lliures en Barson, una xifra enorme en aquell moment i que un diari de Sheffield, ciutat natal del jugador, va dir que era més del que guanyava un treballador en un any. Durant el seu pas per Birmingham es va negar a mudar-se a la ciutat i va ser multat pel club diverses vegades.
Durant un partit, l'àrbitre el va avisar inclús abans que fes sonar el xiulet. Barson, a la primera te'n vas al carrer. Després va fitxar pel Manchester United i els va ajudar a pujar de divisió, èxit que va fer que el club complís una promesa i li regalés un pub. Durant la nit inaugural es va agobiar tant de l'atenció que estava rebent que li va regalar el local a una cambrera. Durant la seva etapa mancuniana va fer una entrada tan dura que va ser sancionat durant 7 mesos. Però tota l'agressivitat eclipsava ho bo que era Barson. A l'aire no tenia rival i el seu domini amb el cap era tal que un cop va regatejar d'una porteria a l'altra sense fer servir cap altra part del cos. Ramsey havia mantingut l'estil de passades constant que havia incorporat al club quan ell era jugador, i no hi havia millor passador que Barson en tota la plantilla. Molts jugadors el consideraven el millor defensa de l'era entre guerres. La seva mala fama entre les altres esferes de la federació van ser el motiu pel qual Barson només va jugar un partit com a internacional, una derrota per 2-1 contra Gal·les al 1920. Com a últim regal a l'Aston Villa, sí que va mudar-se a Birmingham després de retirar-se del futbol, i va viure allà fins la seva mort. Però tornem a Ball. Durant les seves 2 primeres temporades va jugar poc, ja que Barson era el mariscal de la defensa i era molt difícil treure'l d'allà. L'equip va guanyar la FA Cup el 1920 guanyant 1-0 el Huddersfield Town, però Ball ho va veure tot sense posar-se les botes. Quan Barson va deixar el club l'any 1922, Ball va passar a ser titular i va jugar 36 partits durant la següent temporada. Va ser aquí que tothom va veure la qualitat que tenia el jove jugador, i cròniques de l'època el descriuen com un central elegant i potent. Però aquí cal esmentar que molta informació de Ball quedarà amagada enmig de pàgines i pàgines. Abans, els jugadors només apareixien als diaris amb el seu cognom, i Ball en tenia un que complicava la feina de trobar informació exclusivament d'ell. La seva vida fora del camp també era un èxit, casant-se amb Beatrice Richards. La parella va anar a viure a una casa que llogaven a l'expolicia George Stack, que també era el seu veí. Entre ells hi havia força tensió i Stack es queixava constantment dels seus inquilins, sobretot de les gallines. Però res que anés més enllà. El 10 de novembre del 1923, Ball tornava a Birmingham després d'haver guanyat el Notts County per 1-0. Volent celebrar, el jugador va anar al bar i va beure unes quantes cerveses. Ja a casa, mentre es donava a menjar el gos, va començar a discutir amb Stack. Beatrice, que era dins la casa, no li va donar més importància fins que va sentir un tret. Va sortir corrent cap a fora i una segona bala li va fregar el braç. Tommy Ball estava a terra, sense vida. Durant el judici Stack, ell va explicar que només va treure la pistola per espantar, però que quan Ball li va intentar prendre, un tret el va matar de manera accidental. De fet, després del crim, Stack no es va moure d'allà i no va resistir-se quan la policia el va detenir. El jurat el va condemnar a cadena perpètua, però al cap d'un parell d'anys empresonat va ser enviat a un hospital psiquiàtric al considerar que tenia problemes mentals. Stack havia participat en la Primera Guerra Mundial i va arrossegar seqüeles un cop acabada. Al funeral, els companys d'equip van portar el taüt fins a l'església de Sant Joan l'Evangelista de Birmingham, on va ser enterrat. Equips de la zona van fer ofrenes florals i es van reunir 100 lliures per la seva viuda. L'Aston Villa, sense el seu millor central, havia de continuar endavant, i així ho van fer. Van quedar 600 a la Lliga, però van arribar fins la final de l'FA Cup, com la primera temporada de Ball a l'equip. S'enfrontaven els 2 equips de la seva carrera, Aston Villa i Newcastle. Segur que els seus companys volien dedicar-li la victòria, però el futbol no sempre és just, i el Newcastle es va imposar per 2-0. Després de la seva mort, es va publicar un poema dedicat a Ball. La traducció al català seria la següent. Era un vespre de dissabte en dies grisos de novembre. 2 amics discutien pels carrerons de Perry Barry. Les paraules dures alimentaven la ira, i ara la vida d'aquest jove s'ha esvaït. Un tret i després un altre.
i Thomas Ball geu mort. Prop de 100 anys després, Tommy Ball encara és l'únic jugador actiu del futbol anglès que va morir assassinat.